Hola, molt bona nit i benvinguts una setmana més a Eivissa Today, l'espai indispensable de notícies que són falses, però que qualsevol dia d'aquestos podrien ser bé. Preocupació per l'estat de salut de la dona que anava conia de les Ferrari que circulava per la Marina. En coneixerem els detalls. Sabrem per fi qui va telefonar a la policia alertant de la rave il·legal que es celebrava a la zona de Conte. La resposta els hi sorprendrà, però tampoc massa. L'Hospital Can Misses, fart de que els cotxes intentin accedir al pàrquing per l'accés de vianants, pren mesures al respecte. Baleària decideix treure profit del ferri que es va quedar encallat a Dénia i firma un conveni amb Planeta d'Agostini. Els lladres que entraren a una joieria de Vila fent un butró demanen disculpes i aclareixen que la seva intenció era entrar a Can Xutxés a través de la joieria i no al revés. Avui hem sabut que la dona que anava conia de l'un Ferrari que circulava per Marina Botafoc està ingressada a la policlínica Nostra Senyora del Rosari per un constipat ben gros. Els sanitaris diuen que el seu pronòstic és estable, però recorden que al llarg d'aquestes setmanes que el temps està canviant, és millor evitar anar en sucul a l'aire. A finals del passat mes d'agost vàrem conèixer el cridaner cas d'un Ferrari que anava per Marina Botafoc amb una dona en conia a sobre. Es va condemnar el conductor del vehicle a pagar una multa, però no en sabíem res de què havia passat amb sa dona. I de bé, avui hem sabut que ja du més d'un mes arrossegant un bon constipat i que ja fa uns dies va ingressar a sa policlínica perquè no se li passava. Hem parlat en exclusiva amb els sanitaris que han atès la dona i ens han confirmat que la causa va ser anar de nit amb el cul a l'aire. I és que a finals d'estiu comença a canviar el temps, si no hi ha que refiar-se'n. El seu pronòstic és estable, però els professionals recorden que tot això s'hauria evitat si hagués portat una jaqueteta o almenys un mocador per escoll. Avui hem sabut que la persona que va telefonar a la policia local de Sant Josep per denunciar la rave il·legal celebrada a la zona de Torre d'en Rovira era un dels propis assistents a la festa. Segons pareix, aquesta pobra persona volia tornar a casa seva des de dissabte pas matí, quan ja duia 24 hores a la festa, però no podia passar pressió social dels seus amics. La coneguda rave il·legal que es va celebrar a la zona de Compte a prop de la Torre d'en Rovira va començar un divendres, però no va ser fins al diumenge pel matí quan la policia local i la Guàrdia Civil van intervenir per aturar-la. I és que va ser un dels assistents a la pròpia festa, que estava cansat i volia tornar a casa seva, qui va telefonar el dissabte per la tarda als agents, en vistes de que els seus amics volien seguir allí uns dies més. Segons ell mateix ha contat, havia intentat anar-se'n de la rave des del dissabte pel matí, però els seus companys no li ho permetien. Per això, no va veure altra opció que fer una cridada anònima a la policia perquè aturés la festa. Estaba todo reventado ya. Me dolían los riñones y los pies una barbaridad. Y mis colegas no entienden que estoy un poco viejo ya para estas cosas. Y con tres horitas tengo más que suficiente. Pues yo intenté pirarme, pero es que no me dejaban. Así que no tuve más remedio que llamar a la poli para que chapara la fiesta. L'individu en qüestió no ha volgut mostrar la seva identitat per por a represàlies. Així i tot, assegura que està en una edat que ja li fan mal les juntes dels ossos i que no es penedeix d'haver fet la trucada. L'Hospital Can Misses condicionarà les entrades per les que fins ara accedien els vianants des del carrer Corona en el pàrquing de l'hospital com entrades per vehicles. Segons el govern de les Illes Balears, són tants ja els cotxes que han entrat per aquella entrada que el més lògic és condicionar-los com Déu mana. Fins ara que era l'accés a través del qual els vianants anaven des del carrer Corona fins al pàrquing de l'Hospital Can Misses. Però després de veure tots els vehicles que han utilitzat també aquesta entrada, el govern de les Illes Balears ha decidit condicionar-los com és degut i dedicar-los exclusivament a aquells conductors que prefereixin accedir al pàrquing amb una mica d'emoció. Així no s'eliminaran els escalons, sinó que senzillament retiraran els cartells d'accés per a vianants i senyalitzaran amb pintura groga i blava la vorera. La posada en funcionament d'aquesta via alternativa, pas a mans de l'adrenalina, es farà efectiva a principis de l'any que ve.
Tenir a casa el nostre propi ferri de Baleària molt pronta serà possible. La companyia que va començar a desmuntar peça per peça el ferri que va quedar encallat a Dénia ha decidit que vendrà les peces en la col·laboració de Planeta d'Agostini en format col·leccionable. Així, molt pronta serà possible comprar en el quiosc del nostre barri un timó, un tros de xapa de proa o una butaca del pis superior. Els lladres que varen entrar a una joieria de Vila fent un botró a través de Can Xutxes han aclarit que va ser una confusió. La seva intenció inicial era entrar a Can Xutxes, ja que, segons pareix, un dels lladres tenia gola de risquetos i lacasitos a les 3 de la matinada. La falta de llum i la confusió va ser la responsable de que acabessin a la joieria. Eren aproximadament les 3 de la matinada i un grup de delinqüents de Silla d'Eivissa tenia gola de risquetos i lacasitos, així que es varen dirigir a Can Xutxes per pal·liar aquesta necessitat. Tantes eren les ganes que en tenien que varen forçar l'entrada del costat i varen fer un forat a la paret per arribar a la botiga. O això es pensaven. Allò que no sabien era que Can Xutxes ja havia tancat i per una confusió molt asa varen acabar una joieria. Els assaltants, en els que encara busca la policia, han comunicat a través d'una trucada anònima que lamenten molt profundament la confusió, però allò que més lamenten és no haver trobat ni els lacasitos ni els risquetos. Tot un drama. I doncs això ho tindríem tot per aquesta setmana. Tornarem la setmana que ve amb més notícies falses que no són bé, però que hi ha que saber per ser una persona de bé. Bona nit i vagi bé. Planeador abajo! Y el terror hoy puede dominar, y con él su robo Mazinger. Mazinger es fuerte y muy bravo, es una furia. No pueden con él, preparado a combatir, está. Es inmortal, el robot siempre lucha por la paz. Su amistad y su amor, Kojima.